Periques, pericos, com esteu? Molt bona tarda. Benvinguts a la ciutat esportiva Dani Jarque. Benvinguts al tram final ja d'aquesta primera federació on el nostre Espanyol femení segueix a la busca i captura de l'ascens de categoria. Volem estar a la primera divisió femenina la temporada vinent i per això avui és molt necessari tornar a sumar de 3 després de l'empat sumat davant de l'Alavés i la derrota aquí a casa davant de l'AEM. Toca que les noies de Juan Ignacio Ibarra sumin els 3 punts davant del Madrid Club de Futbol Femenino B, un rival que ja ha descendit a la segona federació, un rival que només suma 11 punts en aquesta temporada, però que alerta a l'anada van aconseguir empatar a un davant del nostre femení. Per tant, com sempre, i pràcticament ja en qualsevol categoria, no val refiar-se, el que s'ha de fer és fer bé la teva feina. I si les noies d'Ibarra fan bé la seva feina, que és jugar al futbol, com han fet al llarg de la temporada, tal i com han guanyat 13 partits de Lliga, 6 empats, només 4 derrotes, 36 gols a favor, només 16 en contra, 45 punts, terceres, a 4 del Depor, Avui podem tornar a fer allò de situar-nos a un punt de les gallegues que juguen aquesta tarda el seu partit de Lliga a domicili, a Lezama, davant de l'Atlètic Club B. Tampoc serà fàcil pel Depor, perquè l'Atlètic Club B, tot i que també té ja molt complicat seguir a la segona divisió del futbol espanyol, està clar que guanyar l'Ezama mai és senzill. Però el Depor, la veritat, està fent bé les coses. Però bé, nosaltres haurem de guanyar per pressionar-les, per situar-nos a un puntet a l'espera que elles juguin el seu partit, que començarà a 6:45 de la tarda. Així, doncs, ja es coneixem més o menys els precedents. I ara volem escoltar el míster, el Juancho Ibarra, per veure com ha preparat aquest partit, per veure què espera d'aquest filial. Com sempre, els filials, doncs, què fan els filials? Doncs juguen al futbol. Després tindran més sort o menys sort, però juguen bé al futbol. I això és el que està una mica preocupat. Però escoltem el míster per veure com ha preparat aquest partit. I tornem tot seguit des de la posició de comentaristes. Una tarda fantàstica aquí a la ciutat esportiva Dani Jarque. Els termòmetres han pujat als 26 graus. Fa una calor extraordinària, inhabitual segurament per l'època. Vinga, va, escoltem el míster, no ens enrotllem més i tornem tot seguit des de la posició de comentaristes. Fins ara. No, bueno, llevo un poco diciendo lo mismo durante toda la temporada. Partido asequible no hay ninguno en esta liga. Todo el mundo se juega cosas, al final es un rival que va a competir, que ya nos puso las cosas muy difíciles en la ida y esperamos otra vez un partido complicado. Queda uno el fin de semana, sí que tenemos en el horizonte otros 2 más, pero sobre todo enfocadas en el Madrid y en ningún otro partido más. Es un equipo joven, como todo filial, muy buen equipo, por más que los números indiquen o puedan indicar otra cosa. Es un equipo peligroso, tiene delanteras rápidas, transitan bien, intentan jugar. Quizá los números que ha hecho no avalan la clase de equipo que es, o sea que tenemos que estar con la guardia alta porque no va a ser un partido nada fácil. Sí, un equipo bastante versátil, sabe ser vertical, sabe combinar, sabe transitar, de hecho lo hacen muy bien. Y sí, sobre todo la juventud, la frescura que tienen, van a querer demostrar, van a querer venir a sacar su mejor versión. Sí, como siempre digo, necesitamos de todos, que todo el mundo sume, desde dentro, nosotras, y toda la afición perica que pueda venir. Sin duda es que se nota, las jugadoras lo merecen, van a competir hasta el final, y toda afición que pueda venir a sumar, agradecidas estarán seguro. Puerto Rico i exacte, el 28 a casa. Casa? A Miami. No, anem a casa. Per fi aquí. Per fi aquí. ¿Cómo me las maravillaría yo? Si voy a soñar, sueño con viajar. Escuchar las olas, perderme y volar. Si no encuentro el camino, me van a buscar. Cuando viajo sin prisa del tiempo, se para.
¿Cómo me las maravillaría yo? ¿Cómo me las maravillaría yo? Viajar es vivir, vivir es un viaje. Sin preocupaciones ni planes que fallen. Zanzíbar, Tailandia, New York o Japón. No faltan destinos en mi colección. Una maravilla no es solo un lugar. Una maravilla es poder viajar. ¿Cómo te las maravillarías tú? Viajes El Corte Inglés. Somos un despacho de abogados con presencia en Bruselas y en España en más de 100 despachos. Nos hemos especializado sobre todo en el tema de deuda. Somos expertos en defensa del deudor, tanto empresas como familias que tienen problemas financieros, cómo poder cancelar sus deudas o cómo poder refinanciarlas. Doncs ja tornem a ser amb tots vosaltres des de la posició de comentaristes d'aquesta ciutat esportiva d'Anijarque, on veurem en aquesta lliga regular per penúltima vegada aquesta temporada a les noies del femení, perquè és que només queden ja 3 jornades de lliga comptant aquesta. La setmana vinent visitarem a la terra rival, en aquest cas el Barça B, i acabarem la temporada el següent cap de setmana, d'aquí 2 caps de setmana, a l'últim cap de setmana d'abril, rebent la visita de l'Atlético de Madrid. Bé, és a dir, que això ja s'acaba, i avui és molt important guanyar per assegurar-nos, a banda de per pressionar el Depor, perquè mentre hi ha vida i esperança, queden 9 punts en joc i són 4 de diferència. És a dir, el Depor pot punxar el Depor, però per això nosaltres hem de fer la feina i guanyar avui el Madrid Club de Futbol Femenino B, perquè sabeu què significarà això? No és una cosa qualsevol, significarà que matemàticament som el primer equip del play-off, les que quedarem segones classificades. Això vol dir que tindrem el factor que m'ha a favor en els 2 possibles play-off, esperem que en siguin 2 eliminatòries, evidentment, això seran bones notícies, i a més no només això, en cas d'empat en les eliminatòries, la victòria seria per nosaltres. És a dir, si empatem, per exemple, m'ho invento, contra l'AEM en el primer partit de la primera eliminatòria de play-off, que quedem 0-0 a Lleida, per exemple, i 1-1 aquí, això vol dir que nosaltres passarem per l'ascens ja, a l'última eliminatòria. És a dir, que jo crec que és molt més important del que sembla guanyar avui els 3 punts davant del Madrid Club de Futbol Femenino B i anar a les 2 últimes jornades amb la necessitat de guanyar per acabar de pressionar el Depor i intentar assolir l'ascens de forma directa, però d'una forma més tranquil·la, sabeu? Però d'una forma més tranquil·la, molt important guanyar avui davant del Madrid Club de Futbol Femenino B. Vinga, va, anem amb les alineacions. Família, per part del Real Club Deportiu Espanyol, a la porteria tindrem a Emily Dolan, també tindrem a la Núria Martínez, a la Lucía Vallejo, a la Judit Pablos, a la Anita Hernández, que torna, a la Alice Chamorro, a la Maria Lara, a la Mar Torres, la Carol Marín, la Ángeles del Amo i Julià Guerra. A la banqueta tindrem a la Mar Sagarra, a Simona, a Júlia Serrat, a Nayadeto Pazo, a Maria Barquero, a Daniela Caracas i Aina Duran. Caracas i Simona han tingut molèsties en les darreres setmanes, no? Caracas i Simona, i per aquest motiu avui començaran des de la banqueta, però a disposició totes les jugadores, excepte Romén Salvador, que va patir una lesió muscular i que anirà entrant de mica en mica en les pròximes setmanes. No patiu, que la Romén també estarà disponible de cara a aquest hipotètic playoff. Però, ei, que encara hi ha vida, que estem a 4 punts del Depor, que encara hi ha vida, i si guanyem avui ens tornarem a situar un punt de les gallegues que poden notar o no aquesta pressió avui davant de l'Atlètic Club de Bilbao B, un partit que començarà a 6:45. Per part del Madrid Club de Futbol Femenino B, aquest és l'11 que presenta Héctor Díaz, que és el seu entrenador. Tindrà a Noelia Rivarola, a Natàlia Serrano, a Pauline Monadier, a Cris, a Laura Aguado, a Alba Rodao. Compte amb Alba Rodao, que és la seva màxima golejadora. 9 gols ha marcat l'Alba, dels 16 que ha fet el seu equip en aquesta
Lliga, quan tot just ara salten al terreny de joc les protagonistes d'aquest partit. A banda d'Alba Rodau també hi serà en aquest 11 Esther Calderón, Marina Salas, Natàlia Díaz García, Sofía i Mònica Herce. A la banqueta, Claudia Domínguez, Rocío Villena, Laura Herraiz, Mosquera, Marta Molinero, Nahara Miranda i Ana Hortelano. La col·legiada d'aquest partit, la principal, serà Beatriz Arregui Gamir. L'assistent auxiliar número 1 serà Alicia Gamero Fuentes i l'assistent 2 serà la Tània Martín Pérez. Ara les jugadores que saluden a la tripleta arbitral, les jugadores de l'Espanyol, amb la tradicional samarreta blanquiblava. Que maca és aquesta samarreta, que bonica és. És la millor del món. Pantalons blaus i mitxetes blanques per part del Madrid Club de Futbol. Femenino B va estirant avui totalment de negre, amb aquests dorsals morats o violetes. Que guapo que és aquest dorsal que porten les jugadores del Madrid femenino. Bé, la veritat, a mi m'agraden molt els colors llampants. I bé, anem saludant també una mica la gent que ens saluda des de YouTube. Montserrat Aroca del Prado diu: bona tarda, família Perica, bona tarda, Montserrat. I Daniel Andino diu: ánimo a ganar hoy. Vamos, Daniel, vamos, totes amb les noies del nostre femení. També veig la llotja avui molt ben acompanyades, les noies de Juan Ignacio Ibarra. Veig a la Dolors Ribalta, la màxima responsable del futbol femení. També veig al seu costat el Xavi Andreu, el director de Comunicació i Relacions Institucionals del Reial Club Deportiu Espanyol, donant escalf a les jugadores del nostre femení, que avui busquen sumar de 3 davant d'aquest filial del Madrid Club de Futbol Femenino. Vale, vale, em saluda la Dori, la mare del José Carlos. ¿Cómo estás? Bien, bien, estamos aquí narrando. ¿Veus? Me gusta esto, que me vengáis a saludar a la cabina de comentaristas. M'han vingut a saludar a la cabina de comentaristas d'aquí de la Dani Jarque, la Dori, que és la mare d'aquest noi que va amb cadira de rodes i que també pràcticament no es perd cap partit del femení o del B. Després de les salutacions, tothom que vingueu a la ciutat esportiva, si em voleu saludar, jo estaré molt content, eh? A mi em fa molta, molta il·lusió saludar a les periques i als pericos. Ens hem de donar escalf entre nosaltres, també. Aplaudiments per les jugadores, aplaudiments per les nostres 11, que avui estan formades, repetint, per Emily Dolan a la porteria, amb una línia de 3. Veig que avui jugarem amb un 3-5-2, tinc la sensació, amb Lucía, amb Júlia Guerra i amb Núria Martínez, que seran les 3 del darrere. Un doble pivot claríssim amb Anita i Carol. I per davant tindrem per la dreta a Judit Pablos, per l'esquerra Maria Lara. Crec que la mitja punta tindrem a la Mar Torres i per davant a les dues jugadores, Lice Chamorro i Ángeles del Amo, que a la postre són les nostres màximes golejadores. Lice Chamorro, 8 dianes, i Ángeles del Amo amb 6 golets, la de Vallecas i la de Paraguai. Primera falta favorable a les visitants, que jugaran amb un 4-3-3, amb Noelia Rivarola a la porteria, amb Sofía Hernández, Natàlia Serrano, Esther Calderón i Pauline a línia defensiva. Doble pivot per Marina Salas, Laura Guado, per l'esquerra Mònica Herce, per la dreta Natàlia Díaz, mitja punta per Cristina Melguizo i en punta Alba Rodau. Cuidado, cuidado amb l'Alba, aquesta dorsal 11 que porta 9 dianes, que la veiem ara lluitant amb Júlia Guerra. Aquesta pilota penjada al punt de penal, compta la rematada, se'n va a la dreta d'Emily Dolan. Ha estat bona la rematada, en aquest cas de Pauline Monadier, una francesa ex de l'Atlético, nascuda a Toulouse, de 23 anys, que porta un golet aquesta temporada i que la tenim ubicada en el lateral esquerre, per on se les haurà amb la nostra Judit Pablos, la d'Igualada, la Correcamins, que la tenim a disposició per aquest tram final de temporada, per aquest possible playoff a tope a la Judit. Compta amb Mar Torres, que perd la pilota, la recupera al Madrid, però ara amb el cap Lucía Vallejo, que refusa el perill. La intenta baixar Maria Lara, que juga amb Lucía, i Lucía amb l'esquerra buscant el llarg. Era molt bona la intenció, buscant a Ángeles. Aquesta pilota la recuperarà Mar Torres, se l'emporta la Mar, segueix la Mar amb la pilota. Massa llarga aquesta pilota, volia combinar amb Maria Lara.
serà servei de banda favorable a les madrilenyes. Recordeu que ens podeu seguir a través de YouTube, a través de Facebook, a través de Twitter, a través de totes les plataformes que té el Reial Club Deportiu Espanyol i a través, evidentment, del Web TV. Només quan obriu la pàgina web de l'Espanyol, www.rcdespanyol.com, automàticament us sortirà el nostre partit. Ara s'ha precipitat Marc Torres, tenia l'opció de jugar amb Ángeles o amb Lice. Ara bona la pressió de Lice, la pilota sortirà o no? No, no ha sortit de banda, la pilota és viva. La pilota segueix viva, sembla mentida que aquesta pilota no hagi sortit dels límits del terreny de joc. Ara bona tasca defensiva de Júlia Compte, se la intentava portar a Alba. Li pispa la pilota Anita Hernández, que busca una passada cap a Maria Lara, que no pot controlar. Pilota enrere, intentarà salvar-la Noelia, ho aconsegueix. I ara Anita és incapaç de controlar i l'envia directament fora. Aniria bé posar una miqueta de tranquil·litat, baixar la pilota a la gespa, perquè el nostre femení, quan ha jugat millor aquesta temporada, ha estat quan ha combinat, quan ha triangulat, quan ha jugat amb calma, quan no s'ha precipitat. També saludem el Joan Batlle Pie, que sempre col·labora també a les nostres retransmissions i ens dona dades. Gràcies, Joan Batlle, per fer-ho. I sí, ja ho hem dit, avui guanyar els 3 punts significa assegurar matemàticament el que seria la segona posició de cara a aquest hipotètic playoff. Però jo encara no em rendeixo. Compte que se'n va Judit Pablos. Entra dins l'àrea Judit Pablos. La passada de la mort de Judit Pablos i el gol d'Àngeles. El gol d'Àngeles, el gol d'Àngeles. El gol d'Àngeles cap a dintre. No ha arribat primer l'Ice, però sí Àngeles, per enviar la pilota al fons de la xarxa. La primera incorporació des de la dreta de la Judit Pablos. Quin perill que sempre té la Judit amb aquestes incorporacions. És la seva tercera assistència aquesta temporada, el 7è gol d'Àngeles en el que portem de curs. Compte que Àngeles cada cop està més a prop de la Lice, que necessita retrobar-se amb el gol Lice Chamorro. Però, ei, Lice, si te'ls guardes tots de cara al playoff, tampoc passa res, El gol d'Àngeles del Amo, el 7è de la temporada, al minut 4, aquest 1-0 d'Àngeles. Que bé, Judit Pablos. Judit amb Lice. Lice treballant d'esquenes a porteria. Recupera Mònica Herce. Intenta combinar amb Alba. Aquesta pilota se l'emportarà la Júlia Guerra. Que bona ets, Júlia. Ara aquesta pilota no ha pogut arribar a Carol Marín, que amb el cos se l'emporta. Ha tocat la pilota Carol, tot i que li demanava a la Linier que era pilota per l'Espanyol. Arantxa Santiago Torres diu gol, vinga noies, som-hi. De moment ja n'hem fet un, al minut 4 Àngeles. La de Vallecas, que ja porta 7 dianes aquesta temporada, està només un de la nostra màxima golejadora, la Lice Chamorro, que no marca des del dia de l'Alavés aquí a casa. I comentaris com el de CRJ no m'interessen per res, perquè l'Espanyol és un club que, vaja, sempre ha tingut un equip femení fantàstic, i si dius això, no sé què fas en el xat d'Espanyol Media dient aquestes barbaritats. Ja pots marxar d'aquest xat immediatament, i per cert, jo no et tornaré a mencionar, ja pots dir la barbaritat que vulguis a partir d'ara, que no et penso mencionar. Qui ho hagi vist ja sap del que estic parlant, però no em semblen encertats aquests comentaris totalment fora de lloc i absolutament masclistes. Pilota per Lice. Lice Chamorro se l'emporta. Lice Chamorro, li fan falta clara, claríssima de Natàlia Díaz. Serà falta favorable al nostre equip femení, que al minut 6 ja guanya 1-0 pel gol aconseguit, el 4 per Àngeles. Gran cavalcada per la dreta de Judit Pablos. Carol amb Núria Martínez. Núria Martínez cap a Júlia Guerra. Gràcies a tots els que també feu fora aquest impresentable que ha entrat al xat de YouTube, on afortunadament tenim
unes periques i uns pericos que els encanta el nostre, tot el que passa a la nostra 21, que els encanten el que fan les nostres jugadores, i crec que sempre han vestit amb orgull la nostra samarreta, una secció que sempre ha estat mítica del nostre club, el futbol femení, amb títols de Lliga, títols de Copa de la Reina, i vaja, un orgull per tots els que sentim aquest club, el Reial Club Deportiu Espanyol de Barcelona. I fins aquí ja no li donem més importància a aquest impresentable. Doncs vinga, va, molt important també Joan Batllepié, que sempre està tot, es diu, molt important de cara al gol a baraj, evidentment avui intentar aconseguir una golejada el més important possible. No patiu, vaig a veure si és possible fer això que em comenteu, però és que jo no puc estar a totes. I si algun company d'Espanyol Media està mirant la transmissió a través de YouTube, doncs que faci el que comentàveu alguns de vosaltres. Però bé, jo crec que ha vingut a donar la nota discordant en un chat de YouTube, que és fantàstic, que està molt bé, que tots tinguem opinions diferents, però evidentment sempre amb respecte, i més per les noies del nostre femení. Us vaig llegint, a veure, tenim sempre aquí el Carlos Babs. Com estàs, Carlos? Benvingut. I AGV diu, quina jugadora t'agrada més? Suposo que és per mi. A mi l'Alice em té enamorat. M'agrada molt l'Alice, però jo sóc molt de Correcamins Pablos. Si Correcamins Pablos està bé, és una jugadora diferencial. I una altra que em té el cor robat, sabeu quina és, no? Carol Marín. Sento, però Carol Marín és aquella jugadora diferencial, aquella jugadora d'última passada, aquella jugadora de visió de joc. Molt de Carol Marín i de Judit Pablos, evidentment. M'agrada molt l'Ice, m'agrada molt l'arribada i el gol que té Marc Torres, m'agrada molt el desequilibri i el desparpajo, si se'n permet, no? o el descarament que té la Maria Lara. Compte, aquesta pilota boníssima de Carol per Marc Torres, se l'han portat amb la mà, mans de Marc Torres, claríssima, és falta favorable al Madrid Club de Futbol Femenino. Y Carlos Babs dice, vamos a meter presión al Depor. Vinga, va, comencem des del darrere. Lucía, cap a Dolan. Per cert, mira, que content estic de que Emily Dolan torni a estar sota pals, en aquest cas per la lesió de Romain Salvador, però és que la de Will Milton ja porta dues titularitats, una porteria zero davant de l'Alavés, i estem molt contents que hagi tornat. Ja va entrar a la convocatòria al partit davant de la Lama, i compte que Lice, oh, retalla Lice, pot arribar, gol de Lice, es retroba amb el gol Lice Chamorro, que no marcava, feia 11 jornades que no marcava Lice Chamorro, que va marcar davant de l'Alavés, des de llavors no havia sucat la paraguaiana. És molt important tenir la Lice enxufadeta de cara a aquest tram final. Arriba el segon gol al minut 10, Lice Chamorro. Que bé. 2-0, posant ja distància, en el lluminós de la ciutat esportiva Dani Harkey, posant pressió també al Depor. En volem més. Avui és el dia d'aconseguir una golejada d'aquelles que facin època i que diguin també al Depor i a la resta de rivals. Si el Depor acaba fent la feina i guanyant els seus 3 partits que queden, dient a la resta de rivals que aquí està l'Espanyol i que l'Espanyol aquest any a la tercera aconseguirà l'ascens de categoria, sigui de forma directa o sigui a través del play-off. Més igual de la forma que sigui, però l'any que ve volem veure aquest equip a la màxima categoria del futbol femení, que és on mereix estar. I també somiem amb un ascens del primer equip, evidentment, perquè volem veure els dos nostres primers equips a dalt de tot. I amb el B, a veure què poden fer demà en el partit davant de l'Andratx, a veure si poden pressionar o no el Sant Andreu. Està difícil, perquè queden també molt pocs punts en joc, només 12, i estem a 10 punts de la cinquena posició. Però hem d'intentar guanyar l'Andratx per veure si podem ficar una mica de pressió a la resta. És a dir, estem en un moment vital, i aquesta tarda el juvenil A, que juga davant de l'Adam, i lluitant fins al final en els 4 equips més importants
del nostre club, de la 21, que ha lluitant per tot en aquest tram final de Lliga. Aquesta pilota la robarà Maria Lara, se l'emporta, no? Finalment se l'emporta Cristina. Compta amb la pilota que pot arribar a Alba, no? Arribarà als guants d'Emily Dolan, que bloca, genoll a terra, i comencem la jugada des del darrere. Mira, Cindy Sánchez Topazo, vamos chicas, por todas ánimo, les familiars de Nayadet Topazo, que són uns habituals d'Espanyol Mídia. Mira, bona pilota d'Alice cap a Maria, s'ha fet espai, Maria, que bé Maria, intenta emportar-se-la, Maria, va al terra, Maria, no hi ha res, no hi ha res. Demanava falta de Sofia Hernández, s'aixeca Maria, i també tenim a Zulema Opazo Andrades, com estàs, Zulema? Vamos, Perica, es diu. Avui no és titular Nayadet, per cert, tres canvis en l'11 respecte a les noies que van empatar l'Alavés. Ha caigut de l'11 Caracas, Opazo i Simona. I han entrat Judit Pablos, ha entrat també Anita i ha entrat també Núria Martínez. Interessant aquesta nova varietat tàctica que està provant avui Juan Ignacio Ibarra amb aquesta línia de 3 al darrere, amb Lice, amb Júlia i amb Núria, amb 5 migcampistes i dues jugadores en punta i jugant pues, com a carrileres, no? Judit Pablos i Maria Lara. Ha sortit molt bé, avui posada en escena molt bona del nostre femení. Lucía, amb Marc, a la toca de primeres, arriba Lice, que s'ha precipitat en la passada, Lice, revolucionada, la paraguaiana, retrobant-se amb el gol, 11 jornades després ha arribat el gol de Lice, el seu últim el comptàvem el dia de... que jugava contra el seu exequip, l'Alavés. Ara s'ha... quina pispada, quina robada de cartera de la Mar, aquesta és per Àngeles, que crec que estava en línia, i tant que estava en línia, igual que també la posició de Judit Pablos és totalment reglamentària. Pot arribar a la centrada de la Igualadina, compte, la jugada és viva, ara mans clares i penal. Ha de ser penal o falta? Ha estat a la ratlla, A la ratlla de l'àrea... Mans claríssimes, que no sé fins i tot, veurem repetida la jugada, a veure si estava dintre o no. A veure, les jugadores no protesten. En aquest cas la Carol, que estava a sobre, no protesta, i és jugada, vaja, molt a prop de... vaja, de que fos dins l'àrea. Anirà cap a la pilota Lucía Vallejo o Carol Marín. Jo crec que serà Carol. Amb la dreta per fora. Cap allà va Carol, doncs no, per dintre, pel pal curt. I allà s'ha tirat molt bé Noelia, que ha estat molt bé la portera del Madrid Club de Futbol Femenino B, la veritat, perquè ha encertat per on tiraria la Carol. A mi fins i tot m'ha enganyat. Pensava que la tiraria per fora de la tanca. Ha estat fora. Ara he tornat a veure la repetició. La veig, la repetició, uns segons més tard. Ha estat fora. Ha estat fora o fins i tot línia, que la línia encara no és... La línia sí que seria penalti, no? No, la línia encara no és... Però ha estat així, uns centímetres, estic comentant amb el Manu, el que s'encarrega de tota l'anàlisi tècnica, el Manu de l'Espanyol femení, analitzant una mica el que ha estat aquesta jugada. Doncs ha començat molt bé això, família. No sé què és el que més us està agradant d'aquests primers 15 minuts. Compte Carol, bona pilota, boníssima per Judit Pablos, que torna a percutir per aquesta banda dreta, la centrada cap al punt de penal, la rematada de Carol ha estat bona, s'ha llançat bé, però li ha faltat impactar amb una miqueta més de força per intentar ajustar una mica més la pilota
Carol Marín, en la seva tercera temporada. Que bo que va venir del Dux Logroño, aquesta jugadora de Sagunto, de 27 anys, que porta 3 dianes i que aquest any ha estat la jugadora que més vegades ha lluït el braçalet de capitana. Perquè no s'ha perdut cap partit. Compte amb Àngeles, que se'n va cap a porteria. Només té l'obstacle de Noelia. I Noelia ha encertat. I també la veritat és que el xut ha estat molt, molt fluixet d'Àngeles. Una llàstima. Teníem aquí la possibilitat de fer-ne una altra. Aquesta pilota la controlarà Lucía. Va al terra Lucía. Compte la jugada. Molt bé, l'ajuda de Maria Lara. Ara intenta sortir per aquesta banda esquerra. Mar Torres, la pilota no ha sortit. La passada de Mar Torres massa llarga. Massa llarga, directament a les mans de Noelia. Doncs és la 25a titularitat de 24a titularitat de Carol Marín. Amb la d'avui compta la jugada d'Alba. Emily de primeres i ell a la segona. Sota la línia de gol l'ha treta Lucía. Sota la línia de gol Lucía Vallejo, la de Reynosa. Impressionant, perquè a la segona Alba... És que aquesta noia té molt de gol. Si el seu equip ha fet 16 gols i ella n'ha fet 9, imagineu. Més del 50%, gairebé un 60% dels gols del seu equip al llarg d'aquesta temporada. Anem 2-0 i la veritat, per el que hem vist, ja ara podríem anar 4-1, després de la que ha tingut el Madrid Club de Futbol Femenino. Està clar que aquestes coses, de cara a aquest hipotètic play-off, s'haurien d'anar ajustant, però és que ara mateix el que hem de pensar és que encara hi ha opcions d'atrapar el Depor, que està només 4 punts. Judit Pablos, ara s'havia ficat en fora de joc Àngeles, per això Judit no li ha passat la pilota. Arriba Judit Pablos, que va al terra, la lluita, la d'Igualada. Ara farà falta de Judit Pablos sobre Sofia. Serà pilota favorable a les visitants. La controla Marina Sales, enrere cap a Noelia Rivarola. Noelia Rivarola sortint amb atreviment cap a Laura Aguado, jugant cap a la dreta amb Natàlia. Aquesta és Cristina. Compta amb Laura, que obre cap a l'esquerra per la incorporació de Pauline. I aquesta és Mònica Herce, que penja la pilota. Anita la recupera, però compta que Laura Aguado és la que s'emporta l'esfèrica. La pilota toca a les mans de Mar, però és que les mans de Mar es portava enganxades al cos. No podia fer res per evitar que aquesta pilota, que a més li han picat just al davant, doncs no podia fer res. S'ha trobat allà. Minut 21 a la Ciutat Esportiva Dani Jarque. Com sempre ens en recordem del nostre etern capità. Aplaudiments per ell. Aplaudiments pel Dani Jarque, que en aquell malaurat agost del 2009 ens va deixar a Florència en aquella maleïda concentració, després de ser el primer capità de Cornellà al Prat en aquell partit davant del Liverpool, on compartia capitania, en aquest cas, amb Steven Gerrard, del
el del Liverpool, doncs fatídica concentració de Coverciano. Com ens en recordem i com el tornem a faltar. Compte la jugada del Madrid, l'envia a córner, Emily, el xut ras i potent de Cristina Melguizo, que amb molt mala intenció buscava el pal dret de la porteria d'Emily Dolan, que està intervenint, està tenint intervencions de mèrit en aquest tram de partit. Compte amb la centrada des de la dreta de la porteria de l'Espanyol, directament fora aquesta centrada. Dolenta de Cristina. Judit amb Carol. Ángeles intentava tocar per deixar-la de cara per Judit, però no s'han entès. Ja la té Alba, deixar-la de cara per Laura. Laura basculant i baixant per aquesta zona esquerra, tornant cap al mig del camp ara amb Esther Calderón, i Esther cap a Natàlia. Més cap a la dreta ara per Sofia. Ara Natàlia, que buscava tornar-li la pilota a Sofia. Refusa el perill Judit, Júlia Guerra. Ara Carol Marín gairebé recupera, però el pop de Tiana, la Mar Torres, és la que se l'emporta i juga una molt bona paret amb Núria Martínez. Lice se l'emporta a Lice, serà servei de banda favorable a l'Espanyol. Núria no troba cap companya, ara sí, ve Ángeles per rebre aquesta pilota, combinant amb Mar, de nou Ángeles, que aguanta molt bé la pilota, i ara estaven fora de joc Judit Pablos. Posició antirreglamentària de la jugadora d'Igualada, que avui està portant molt perill per aquesta banda dreta. I sumant aquesta assistència d'avui per Ángeles, que és la seva tercera. 3 gols i 3 assistències en aquesta temporada. La Judit Pablos. Natalia Serrano amb Esther, les centrals del Madrid Club de Futbol Femenino. Traient la pilota, la pressió de Maria Lara, la pressió de Lucía Vallejo. Sorgeix en efecte perquè recupera la pilota Júlia Guerra, que juga amb Anita, i Anita diu no, la deixo passar perquè Emily envia la pilota cap al mig del camp. Maria amb Lucía. Lucía, que gira sobre si mateixa per intentar-se anar-se'n a la seva marcadora, de Natàlia Díaz. Compte aquesta pilota de Lice, aquí sempre és perillosa en aquestes curses amb les defenses. Lice Chamorro en qualsevol moment pot ficar la cama i endur-se la pilota. El Pinyas, com estàs? Salutacions, gràcies per seguir-nos. Aquesta pilota no arribarà. Natàlia Díaz, serà servei de banda. Si em demaneu que saludi, jo saludo. I com sempre, també podeu dir des d'on ens esteu seguint aquest partit del femení, i jo faré aquell mapa mundi que tant m'agrada per donar visibilitat al nostre club, que tenim seguidores i seguidors arreu del planeta. Això no només es tracta de Barcelona, d'Espanya, no, a tot el món ens segueixen. Espanyol Mídia, apropant-vos com sempre a tots els partits del femení aquí a casa, els partits de l'Espanyol B, també partits de la 21 al Camp 3, i aquesta tarda estem pendents del que passa aquí, el que passarà després, però això ho haureu de seguir a través de xarxes socials, el que passarà després al camp del Feliu i Codina. Tenim partit del juvenil davant de l'Adam, i el Mallorca, que és el nostre rival en aquesta lluita per al grup tercer de la divisió d'honor juvenil, rep la visita del Centre d'Esports Sabadell.
Lansky diu que ho està seguint des de casa seva. Doncs vale, Lansky, ja ens diràs un altre dia on és casa teva. Pedro, bé, són opinions, diu que a Ibarra no hi ha esquema de joc. Jo crec que avui està intentant donar un altre aire amb aquest 3-5-2 que ha ficat d'inici. Està bé que es busquin solucions i avui de moment la cosa està sortint bé. S'ha de confiar i lluitar fins al final. No queda un altre ja en aquestes tres jornades que queden comptant aquesta. I a veure si amb aquesta victòria avui, que s'ha d'acabar de tancar en aquest partit davant del Madrid Club de Futbol Femenino B, doncs pressionem una mica el Depor i a les gallegues els entra una mica les pors aquesta tarda a l'Ezama davant de l'Atlètic Club B, un equip que ja heu vist, l'Atlètic Club B, que si alguna cosa ve, cert que està a la part baixa, però si alguna cosa fa bé, juga a futbol després. Compte aquesta pilota, el regalet per Ángeles! Ai! Li ha faltat potser una mica de força, la direcció era bona. Si hagués pogut engaltar una mica més de força, potser li hagués ficat amb més problemes a Noelia Rivarola. I Noelia Rivarola ha fet bé de blocar perquè Lice Chamorro estava ja a la que saltava, esperant que Noelia no la bloqués bé per enxufar-la. Mira, Sancho Osset diu des de Nicaragua. Uau! Veieu com tenim gent a tot el planeta? A més, a Nicaragua ara deu ser Sancho, deu ser d'hora, Nicaragua, no? Si aquí són les 5 de la tarda, que deuen ser les 10, 11 del matí, no? I Zulema Opazo Andrades diu, vamos pericas, otro gol más, y al que no le guste fútbol femenino que no lo vea. Así es, Zulema, así es. Que no lo vea y que como mínimo tampoco hagan comentarios despectivos. Eso se agradecería, pero bien. Serveis de porteria, Noelia Rivarola. Cap a Carol. Ara Marc Torres la intentava baixar, hem fet falta a Marc Torres, ha rebut una empenta per darrere clara de Marina Sales, ha pitat la col·legiada Beatriz Arregui Gamir. Mira, Sancho, set les 9 del matí, veus? Ja et dic jo. Doncs gràcies, Sancho, per seguir-nos. Una abraçada a Nicaragua. I anar a tu sobretot, Sancho, anar a tu sobretot. Lucía, la centrada, a veure si arriba Alice. No, s'avança, Noelia, que està salvant el seu equip de que en puguin encaixar algun més. Àlex, el Mecija, diu, en aquesta categoria és complicat fer un joc de toc i de control, però sí veig que juguem massa juntes. Però jo crec que d'altres vegades també hem jugat massa separades. Jo crec que el que està fent això de jugar juntetes és que ens estem associant més que altres partits. Bé, opinions hi ha per tots els gustos. I a més, ja ho sabeu, que tots portem un entrenador a dintre. O sigui, ningú entrenaria el nostre equip millor que nosaltres. Se l'emporta Alice Chamorro per la dreta. Alice cap a Judit Pablos. Que bona era aquesta arribada de Lice, Judit, teníem també pel centre que arribava en Marc Torres. Ara anàvem amb molta superioritat. Maria José diu, som-hi, Espanyol Femení, ànims. Jo estic veient el partit des de Barcelona, barri de Sant Andreu. Que bonic és Barcelona, que bonic és Sant Andreu. Mira, i el Pinyas ens està veient des de Navarra. Viendo a l'Espanyol. Pinyas, un saludo muy fuerte. Gracias por seguirnos. Que ya os lo digo, que en todo... En España y en el mundo... Se vive el periquitismo. Hay mucho perico por el mundo repartido y esparcido. Yo lo digo, algún día todos, a una hora determinada, tenemos que saltar o hacer algún acto o salir todos a la calle y ya veríais, ya. Se liaría una buena. Judit Pablos. Amb Núria Martínez. Núria Martínez se'n va pel centre, la Kaiser de la Vall d'Uixó, la deixa per Carol. Carol, quina bona pilota per Judit Pablos, que pot aixecar el cap, pot mirar, pot pensar-s'ho. Doncs mira, es tira una autopassada, se'n va per Inafonso, mans! Aquesta mà de la jugadora, per què estava tan aixecada? Han sigut mans?
Manu, no ho has vist, que han estat mans? Sí, sí, han estat mans. A més, aquella mà, aquella alçada no fa res. No és una mà que... En fi. Andreu Cardós López diu, bona temporada de l'equip, aviam si es pot pujar. Judit Pablos em sembla una jugadora diferencial com poques. Núria Martínez, cap a Lice Chamorro. I Laura P. diu, aquí des de Madrid, després de veure el masculí. Des d'Eivissa. I des d'Eivissa, dalt Vila. Miguel Jodar López. Doncs Miguel, Laura, gràcies per seguir-nos des de tants punts del territori espanyol. Fent una mica, com sempre, de geografia. Aquí a Espanyol Mídia, mentre anem narrant el partit de les nostres noies, ara no ha pogut percutir per aquesta banda esquerra Maria Lara i la pilota s'ha perdut per línia de fons. És el minut ja 33 d'aquesta primera meitat, 2-0. Podríem portar algun golet més, la veritat, pel que hem fet. I tots parlant també una mica dels àrbitres aquí al xat de YouTube, és inevitable després del penal que ens van pispar ahir, dic com me la met, però crec que estem en una alçada de temporada que ens hem d'intentar extreure de tot això i focalitzar-nos en l'Andorra. Ens hem de focalitzar en l'Andorra, que és el que ens visitarà diumenge vinent a partir de les 2 a l'State Front Stadium, perquè si ens perdem amb el tema dels àrbitres no sé si guanyarem alguna cosa. I pensar que les 7 jornades que queden, doncs que els àrbitres del comitè també es donin compte de que, bueno, que també potser ens en deuen alguna, saps? La veritat, allò d'ahir és escandalós. Miris com el miris. A veure, només si el veus per televisió, frame a frame, pots creure que no és penal, però en jugada ràpida és impossible veure que no és penal, perquè Nico Melamed no pot sortir d'allà. No pot sortir d'allà, Nico, és impossible. Es troba el porter. I ara ho veus frame a frame i, clar, llavors inventem un nou futbol. I això és el que passa una mica amb l'entrada del VAR, que per algunes accions va molt bé, però per algunes altres que poden generar dubtes i les posem a càmera lenta, càmera ràpida o no, doncs en algunes persones, però no vull dir res de l'àrbitre, en algunes persones fa que a vegades doncs, et puguis equivocar. I ja està, no vull parlar més del tema arbitral perquè em podria escalfar una mica. Rubén Carrascosa diu, buenas tardes a todos, tendríamos que empezar a hacer algo con el tema arbitral. Bé, no fem res de moment, hem de pujar de categoria, és el que hem de fer. Muy buena temporada, se merecen subir, Mari José Arcas, un seguidor també d'Espanyol Mídia, esperem que sí, que puguin pujar les noies, els nois, i a veure si el juvenil guanya la divisió d'honor i a veure fins on arriba l'Espanyol B de Javi Chica. I Pedro, ho dic pel masculí i el femení, sí, Pedro, pel femení també hem viscut aquí uns arbitratges que Déu-n'hi-do, deixem-ho aquí. Però no només aquí, sinó també el dia del Depor allà, bé, són molts partits. Som una mica... No tenim sort, per dir-ho d'alguna forma, amb el tema arbitral. Que seré el primer, el dia que em regalin coses, seré el primer. Compte aquesta pilota boníssima de Lucía per Maria Lara. Arriba Maria, la centrada era molt bona per Marc Torres, però Noelia està molt atenta. Noelia està molt atenta. Perquè també estava ja amb la canya a punt Marc Torres, a prop de la frontal de la petita, per intentar doncs, fer el tercer d'aquesta tarda aquí a la ciutat esportiva d'Ari Harke, una tarda més que primaveral estiuenca. El termòmetre, el sol arriba a 26 graus aquí a la ciutat esportiva d'Ari Harke. I aquest matí he tingut la sort de passejar una mica per la platja, pel front marítim, bé passejar, he anat a córrer una estona i fotia una calor... amb perdó de l'expressió, feia una calor a les 11 del matí i hi havia una gentada de por a la platja. Sí, David Pineda, el dia del Dux Logroño va ser horrible, absolutament.
Y Cristina López, visto lo visto con los árbitros como ayer en Butar, que solo queda subir por méritos propios, ganando los partidos, no hay otra. Sí, Cristina, y lo haremos, estoy convencido, y el equipo va a más, se está viendo, y llegamos enchufados este tramo final. No tengo duda de que lo vamos a lograr, con los chicos y con las chicas, porque Judith Pablos está on fire. Aquí la Tarín, para que esta banda derecha, fijar una pilotada maravilla par, la Lice, la conexió, Pablos, Lice, Judith Chamorro, m'és igual, dir-ho pel nom, pel cognom, Judith Lice, Judith, quina bona jugada, quina piloteta, li ha cedit meravellosa la Judith per la Lice, per dir-li, va, empenya-la, fes-me, amb sotaneta inclosa, el teu segon gol de la tarda, el desè de la temporada per Lice Chamorro. Gol. El tercer de la tarda, el segon de la compta particular de Lice, que ha trencat la seva mala ratxa de gols. Feia 11 jornades que no marcava, doncs avui ja en porta dos, i alerta que encara estem només al minut 37, bé, ara ja 38, d'aquest partit de la 24a jornada de la primera federació femenina. ...3 a 0 família, disfruteu i disfrutem tots d'una tarda on ens estem posicionant molt bé de cara a pressionar el Depor, que sortirà a jugar a l'Ezama, veient que el seu rival ha fet els deures, i de quina forma. Encara n'esperem més, perquè ara estem olorant sang i hem d'anar a rematar la presa, hem d'anar a parelles. Bona pilota per Maria Lara, que se l'emporta per l'esquerra, ha tingut temps de recuperar Sofia, que l'envia cap a Noelia, Noelia l'envia al mig del camp, amb el cap Carol, que la recuperarà, no? Serà Marc Torres, que juga amb Carol, i Carol veu a la dreta Judith Pablos, que ja ha fet dues assistències, busca la tercera, la d'Igualada, busca el canvi de ritme, mira, la tornarà boja a la Pauline, ara serà córner, Judith, està generant moltíssim la d'Igualada, que va jugar un partidàs amb Catalunya davant del Paraguai, i que està on fire, va jugar també uns minuts l'altre dia ja davant de l'Alavés, a domicili, i avui de nou recuperant la titularitat. Zulema Opazo Andrade diu, olé, Vader 404, hòstia, qué partidazo, perdó. Jolines, qué partidazo están metiendo. Que reserven los goles para los próximos partidos. No, no, Vader, es importante esto. Aquí también tenemos en juego el gol a Berash. Que sí, joder, que vamos a ascender. Claro que sí, David Pineda. Ah, la rematada, fora. I Carlos Babs diu, Dani, vamos a por el Depor a banca, este resultado les asustará. I espérate, Carlos, que yo veo que podemos hacer un par más. Hoy es importante meter muchos goles, mucha diferencia, para presionar al Depor a banca, que com us dèiem juga al camp de l'Atlètic Club B. Avui tots som de les Lleones, del filial de les Lleones, que ens pot donar un cop de mà. I ja us dic jo que a mi és un dels equips que sempre que venen aquí, l'Atlètic Club B, m'agraden, intenten jugar la pilota, combinen molt bé, són jugadores valentes, moltes internacionals en categories inferiors, però els hi falta potser aquesta experiència que tenen jugadores més contrastades, com tenen, no sé, doncs l'Espanyol, el Depor, l'Alavés, els galls de la categoria. Sí, Vader, sí. Pero es que yo he reproducido tu taco y estamos en horario protegido. Seguro que hay muchas pericas y pericos jovencitos que nos están viendo. Us demano disculpas para el meu exabrupte. I Cristina López diu, Carlos Babs, ja et veig a la grada. Aquí ens coneixem tots i ens veiem tots, família. I és important que tots aquí aporteu el vostre granet de sorra. David Rocher diu, vinga, va, per la maneta. Doncs sí, jo veig un resultat com aquest avui. David, benvingut com sempre a les transmissions d'Espanyol Mídia, seguidors il·lustres i habituals ja de la nostra família aquí a les transmissions del femení, a les transmissions del masculí, del juvenil, l'any passat al primer equip.
que potser ja no ens tornen a deixar fer el primer equip família, perquè clar, no vam donar gaire bona sort, però crec que no vam ser nosaltres els culpables, ni l'Àngel Martínez ni jo, de que el primer equip perdés la categoria. Ferran Saber diu, bona tarda des d'Agramunt. I Ferran Saber, sí, demà tenim segona ref aquí amb els deixebles de Javi Chica. Judit Pablo, se'n tornen a per la dreta, la centrada de Judit. No sé si l'ha trucat Pauline, no. Serà servei de porteria. Sebastianus Masonius diu, Judit Pablos és fonamental per l'ascenso. Absolutament, rotundament d'acord amb tu. Fundamentalíssima. Importantíssim per al seu joc de 1 contra 1, per com desborda, per com centra, per com aporta moltíssim i per com lluita. Lice Chamorro, que està crescuda després dels dos gols anotats avui, segueix Lice, la deixa per Ángeles a la mitja lluna, aquesta és Carol, que torna a jugar amb Judit Pablos, que està en posició reglamentària. Ai, Judit, ara t'ha vist les intencions, la Pauline Monadier volia tornar-li la pilota ràpidament, Judit, a Carol. Com s'associen aquestes dues jugadores, Carol i Judit. Núria la deixa per Carol, que gira. Ai, no ha trobat a Alice. Han tapat bé Alice. Ara han tapat bé Alice les jugadores del Madrid. És Lucía. Lucía la deixa cap a Ángeles. Ángeles la pentina per Alice. Deia que estaven fora de joc. Alice, fora de joc. La Linier. Alicia Gamero Fuentes. L'auxiliar 1 diu que és fora de joc, que serà pilota per Noelia Rivarola, la portera del Madrid femenino B, que ha fet una molt bona primera part, tot i aquests tres gols encaixat, perquè ha salvat el seu equip d'encaixar dos o tres gols més. La veritat és que el camp fa moltíssima baixada avui cap a la porteria del Madrid femenino B. Maria intentava jugar amb Ángeles. Noelia, la pilota serà per Judit, que la baixarà. Se'n va Judit, buscarà opció de centrada. És bona la centrada, a veure si troba rematadora. La primera, la de Carol, no ha estat bona. La pilota que s'ha convertit en un refús, ha anat per la pilota Ángeles, que com a mínim ha forçat el servei de banda. Maria Lara, que bé, intentava fer la sotaneta, falta, treu la falta, la jugadora de Badajoz, l'extremenya, tres golets per ella aquesta temporada. També tenim ganes de veure-la per aquesta banda esquerra percutir una miqueta més. I ara el Alberto Casado diu que s'afegiran 3 minutets. L'speaker de la ciutat esportiva Dani Hark i l'speaker de l'Stagefront Stadium diu que s'afegiran 3 minutets a aquest partit que dominem per 3 gols a 0, però en volem més perquè volem pressionar i de valent el Deportivo a banca, que juga en una estona al camp de l'Atlètic Club B. Carol, directe a porteria, a les mans de Noelia. Ha buscat sorprendre pel pal curt a Noelia, però Noelia, la veritat, s'està mostrant com una portera molt segura, tot i ser la portera de l'equip que més gols ha encaixat i l'equip que, bé, que més partits ha perdut, un total de 18. De fet, només han guanyat 3 enfrontaments. Només han guanyat a Cacereño, a Osasuna i a Atlético B. I empats davant de l'Atlètic Club B i davant de l'Espanyol. El partit d'anada ens van empatar un gol. Ara Alice Chamorro, que va per aquesta pilota. Noelia s'avança, refusa i l'envia directament fora, si no ho evita Laura Aguado, que ho ha aconseguit controlant molt bé la pilota amb la cuixa dreta. I Maria Lara, que l'ha enviat fora.
Natàlia. La recupera l'Espanyol, és Carol. Ángeles de primeres per Maria. Ai, Maria. Ah, havíem d'esperar una miqueta més perquè l'Ice estava, l'ha agafat a contrapeu aquesta passada de Maria Lara. I ara que ve Carol Marín recuperant aquesta pilota, enviant-la cap a Núria, i Núria intentava tornar cap a Carol. Compte aquesta pilota que la lluitarà Júlia Guerra amb Alba Rodau. Alba Rodau enrere cap a Pauline, combinant les jugadores del Madrid Club de Futbol Femenino B. Volcant cap a la dreta, on s'incorpora Sofia. Deixa per Laura, Sofia de nou. Més endavant amb Natàlia Díaz. Natàlia Díaz que la perdrà. Ben lluitada. Bé, falta, falta. Xiula la falta la col·legiada principal. Serà pilota pel conjunt visitant. Conjunt que ja és equip de fa unes quantes jornades de la segona ref. L'equip d'Héctor Díaz. Dues jugadores a la tanca defensiva. Són Maria i Carol. Cap a la pilota Laura Guado, la centrada cap al segon pal. I directament fora la rematada de Natàlia Díaz. I ens n'anem cap als vestidors. Amb victòria per 3 gols a 0. Gols d'Àngeles i doblet d'Alice Chamorro. El nostre femení que està fent els deures per pressionar una miqueta el Depor de cara al partit d'aquesta tarda que tenen davant de l'Atlètic Club B. S'ha de seguir somiant, s'ha de seguir apretant per veure si les gallegues punxen, i nosaltres estar allà per intentar el sorpasso i per intentar acabar pujant de forma directa. I si no, com a mínim, amb aquesta victòria també ens assegurem ja de forma matemàtica la segona posició, i això voldria dir que tindríem el factor camp a favor de cara a un hipotètic play-off, tindríem el factor camp a favor en un hipotètic play-off de semifinals i final, i també tindríem a favor el passar de ronda en cas d'empat. Sempre que empatéssim amb el global de l'eliminatòria a gols, doncs nosaltres passaríem, continuaríem endavant. La veritat és que estem en el camí. Estem en el camí de recuperar aquest any a la tercera la categoria perduda fa 3 anys de la primera femenina. Vinga, va, fem una petita pausa, anem a hidratar-nos, anem a refrescar-nos i tornarem amb ganes des de la ciutat esportiva Dani Jarque. Us esperem a tots. Vinga, va, família, que avui guanyem i guanyarem bé. Fins ara. Somos un despacho de abogados con presencia en Bruselas y en España en más de 100 despachos. Nos hemos especializado sobre todo en el tema de deuda. Somos expertos en defensa del deudor, tanto empresas como familias que tienen problemas financieros, cómo poder cancelar sus deudas o cómo poder refinanciarlas. ¿Cómo me las maravillaría yo? Si voy a soñar, sueño con viajar. Escuchar las olas, perderme volar. Si no encuentro el camino, me van a buscar. Cuando viajo sin prisa del tiempo, se para. ¿Cómo me las maravillaría yo? ¿Cómo me las maravillaría yo? Viajar es vivir, vivir es un viaje. Sin preocupaciones ni planes que fallen. Zanzíbar, Tailandia, New York o Japón. No faltan destinos en mi colección. Una maravilla no es solo un lugar. Una maravilla es poder viajar. ¿Cómo te las maravillarías tú? Viajes El Corte Inglés. Cada any estem participant amb el Banc de Plasma. Aquest any hem tornat a batre rècords, molt contents, orgullosos de la nostra afició. Hem tornat a demostrar que tenim una afició
responsable socialment. Qualsevol iniciativa social que fem des del club tenim una resposta brutal. Molt contents amb la gent i estem per fer aquestes coses, no? Retornar a la societat. Hem de pensar sempre en el que podem fer individualment i col·lectivament com a espanyol. El plasma és el líquid de la sang. Llavors la donació de plasma es fa igual que una donació de sang, és a dir, fem la punxada, per la punxada surt la sang, però en lloc d'anar directament a la bossa, el que va és una màquina que està al costat, que l'heu vist ara, llavors aquesta màquina el que fa és filtrar la sang i quedar-se al plasma. Torna a la cel·lularitat, és a dir, ens quedem al plasma i tornem els glòbuls vermells, les plaquetes, etc. I llavors hi ha un altre cicle. Torna a sortir la sang, la centrifuguem, filtra el plasma i retornem tota la cel·lularitat. Això vol dir que estarem més estona donant plasma que fent una donació de sang senzilla. El plasma és absolutament necessari, imprescindible per molts malalts. Hi ha molts malalts que necessiten de les donacions de plasma pel seu tractament. I, per tant, aquesta és la importància de les campanyes de donació de plasma. Dir que l'Espanyol, com sempre, ha reiterat una vegada més la seva solidaritat i el seu compromís amb els malalts, fent un èxit absolut, absolut, aquesta campanya de donació de plasma. Hem fet 144 slots, han vingut 144 persones a donar plasma. I això és la campanya més gran de plasma que no havíem fet mai a la història aquí a Catalunya. Per tant, felicitar i agrair, sobretot un enorme agraïment a tots els pericos i periques que han vingut avui a donar i, per suposat, a tots vosaltres a la institució. Sí. I solidaris. L'Espanyol està implicat en tots els temes de salut, per això es fa aquesta Setmana de la Salut i dedicada a malalties i previndre malalties. Van començar amb la malaltia de l'ELA el diumenge al partit contra l'Albacete, que va vindre Vallebron, tota la investigació, perquè estem donant suport a aquesta investigació, i avui acabarem amb la donació de plasma, que és molt important, pues, per tots els tractaments biològics que estan fent, no només a gent malalta, sinó a gent sana. Inclús hi ha jugadors que necessiten tractaments biològics, i això és molt important, i dintre l'àrea de salut, perquè el servei mèdic i el club estan absolutament alineats pels temes que ja tenim, que estan dintre del nostre ADN de salut. I això, doncs, ens fa fer una setmana de salut.
penso que la gent d'Espanyol té un sentiment fort, s'estima el club per sobre de tot, i aquí la gent que estem, ens estimem l'Espanyol. Llavors penso que hem de tancar una mica el cercle, apretar els punys i anar tots cap a l'objectiu que tenim, que és pujar de categoria com sigui. Vamos a estar luchando hasta el final. Ese es el lema de este club, ¿no? El luchar hasta el final. Que tenim que seguir lluitant i... Luchar hasta el final. Lluita fins al final. Nosaltres lluitarem fins al final. Aquest equip va a luchar hasta el final. El equip està luchando hasta el final. Trabajar y luchar hasta el final. Sí, realment és l'essència. Estem constantment lluitant. Lluitar fins al final. L'equip està luchant hasta el final. El primer del femení. Ho hem lluitat perquè l'equip creu. Bueno, que un pari que no es rendeix mai. Lluita hasta el final, Espanyol. Que té el lema de la lluita fins al final. Lluitar fins al final. Remareu en la mateixa direcció, lluitant fins al final. Hay que luchar hasta el final. Seguir luchando. Lluitar hasta el final. Lluitarem fins al final. Què tal, família de l'Espanyol, periques, pericos, com esteu? Ja tornem a ser amb tots vosaltres, esperant que tornin al terreny de joc les jugadores del Reial Club Deportiu Espanyol, les jugadores del Madrid Club de Futbol Femenino B, per disputar els segons 45 minuts d'aquesta 24a jornada de la Primera Federació, on el nostre equip està guanyant i dominant per 3-0 el conjunt madrileny. Diana és el 4 d'Àngeles del Álamo, el 9 de Lice Chamorro i el 37 de nou Lice Chamorro, aconseguint fer el seu segon de la seva compta particular, que és ja el desè de la temporada, i avui ha trencat amb aquests dos gols aquesta sequera de gols a la seva compta particular, que s'allargava 11 jornades. Millor que desperti la paraguaiana en aquest tram final, on ja ara sí que sí, ja no es pot fallar, s'ha de seguir pressionant el Deportivo i s'ha de seguir també, doncs, deixant el més clar possible el possible camí del play-off. És a dir, avui, si ens assegurem que sembla que sí aquesta victòria, matemàticament assegurarem la segona posició, que seria, diguéssim, la primera posició, la posició preferent de cara a aquest possible play-off, per tenir el factor camp a casa i per tenir també, en aquest cas, en cas d'empat, el pas a la següent ronda, a la següent eliminatòria.
Jesús Casre diu, què passa si el Barça ve a ganar la Liga? ¿Sube directo el Depor o dos suben de playoff? No, no, no canvia res. De hecho, el año pasado ya sucedió. El Barça ganó la Liga y en aquest cas van pujar l'Eibar i el Granada, que va pujar del playoff. Va ser l'equip que es va imposar en el playoff. El que passarà és que el Barça guanyarà la Lliga i el segon classificat, qui acabi segon, Depor o nosaltres, pujarà de categoria, i el tercer, que esperem no ser nosaltres, que això voldrà dir que hem pujat directe de categoria, tindrà el factor camp a favor en el playoff. És a dir, que no canvia res que el Barça bé guanyi o no la Lliga, això ja va passar la temporada passada. Salten al terreny de joc les jugadores de l'Espanyol, miro els dorsals i veig que hi haurà un canvi d'entrada. Veig que entrarà al terreny de joc la Júlia Serrat. Entrarà Júlia Serrat i surt de l'equip, doncs, Lucía Vallejo. Lucía per Júlia, de veritat? Sí. Se'n va Lucía del terreny de joc i entra Júlia Serrat, la jugadora de Monistrol de Montserrat, una assistència per ella aquesta temporada, que saltarà, serà l'únic canvi d'aquesta segona meitat a les files del nostre equip femení i a les files del Real Madrid, del Madrid Club de Futbol Femení, no bé, no barregem ara coses, que són clubs diferents, doncs hem de veure que hi haurà canvi, sí, triple canvi a les files del Madrid. A veure, veig que està preparades Laura Herraiz, veig que està preparada també Nahara Miranda, la de Santander, i veig que està preparada també Marta Molinero. I les jugadores que han marxat del terreny de joc, doncs ho haurem d'anar veient. Doncs mira, una d'elles és Paulín. Qui més ha marxat del terreny de joc? Aquí no tenim el cartellet aquest que ens mostren. No, la Paulín torna, la Paulín està. Bé, doncs tenim les jugadores que han entrat, però no les que han sortit. Ja les anirem veient. Jo crec que una pot ser Natàlia Díaz, pel que veig per la posició de Marta Molinero, que se'n va en aquesta banda dreta. Alba segueix al davant. Ja ho anirem veient. Ara ens ho dirà l'Alberto, l'speaker, perquè aquí estem una miqueta cegues, la veritat. Triple canvi, veus? Doncs s'han anat Mònica, Sofia... i Marina. I han entrat Nara, Laura i Marta. I precisament Marta és la que se l'emporta. Marta, directa cap a porteria. Compte amb Marta, que la deixa en molt bona posició perquè pugui fer el primer. Laura Herraiz, que se'n va fora. Se'n va fora, afortunadament, per nosaltres. Àlex Almecija dice, sube el Depor como primero. Bueno, ja ho veurem. Això s'haurà de certificar. Vinga, va, juguem des del darrere. Júlia Guerra busca un desplaçament de pilota, el que podria arribar Judit Pablos, com a mínim ho intentarà. Sort que surt per al Madrid Club de Futbol Femení 9. La portera Noelia
ja la tenen. Lara, que no ha pogut tallar aquesta pilota. I mira, Sebastián Llort, el nostre seguidor brasileny, que ja està seguint la retransmissió per Espanyol Mídia. Salutacions. Ah, vale, Àlex, vale, perdona. No havia llegit el que ha dit el Jesús. És que de vegades és més impossible estar intentant narrar el partit i seguir els vostres comentaris a través de YouTube, però ho intento, eh? Ja ho sabeu que ho intento, però també hem d'estar pel que toca, que és narrar aquest partit. Té la pilota Judit Pablos, ve cap endarrere per jugar amb Anita. Anita gira sobre si mateixa per jugar amb Júlia Guerra, i Júlia Guerra cap a l'esquerra per la jugadora de Monistrol de Montserrat, la Júlia Serrat. Ha perdut la pilota Àngeles, compta amb la jugada del conjunt visitant. La té Marta Molinero, una jugadora que se li veuen detallets de qualitat importants. Només 18 anyets aquesta Marta Molinero, la 16. La centrada cap a la frontal de l'àrea gran, la treu molt bé la Júlia Serrat. Ara buscava un esperó Lice, que no li ha sortit bé. Ha deixat la pilota solta perquè l'aprofiti Natàlia. Aquesta pilota l'acabarà controlant Esther Calderón, però no amb precisió. I aquesta pilota la correrà Lice i guanyarà la partida Lice. Segueix Lice, que pot fer el tercer. La deixa morta perquè és Judit Pablos. Lice, Judit. Lice, Chamorro Pablos, Luce. Festival. L'assistent s'ha convertit en golejadora i la golejadora en assistent. Papers canviats per fer el primer gol de la tarda. Judit Pablos, al minut, l'apuntarem, 49, el gol de Judit Pablos. És el quart de la tarda. És el gol de Judit Pablos, número 4 aquesta temporada. I l'assistència número 3 per Lice Chamorro, que amb 10 gols és la màxima realitzadora. Per darrere la segueix Àngeles amb 7. Amb 5 tenim a Mar Torres. I ja per darrere, amb 4, apareix la Judit. Amb 3, Maria i Carol. Quina velocitat la Lice Chamorro, eh? Quan agafa la velocitat de creuer, la paraguaiana. És dificilíssim parar-la i en aquest cas ha desbordat a l'Esther Calderón, i de quina forma. I ho ha tingut claríssim. Podria haver definit, la veritat, Lice Chamorro tranquil·lament, i li ha fet una molt bona assistència perquè Judit fes el seu golet, merescut totalment per la gran actuació que ha fet a la primera part en forma d'assistent, amb les dues assistències, els dos gols que ha regalat. I ara el segon pal arribant per fer el quart. I compte, que torna Zafarrancho de combate. Les noies del femení que tornen a la càrrega. Lice Chamorro es tira una autopassada, segueix Lice, la pot deixar cap a Mar. Vinga Mar. I nova assistència de Lice i el gol de Mar Torres. Ja tenim la maneta, família. Ja tenim la maneta cap a dintre. Mar Torres a la contra, l'Espanyol decidint en aquesta segona meitat. El golaç ara de Marc Torres, que bé ha definit. Quina pausa ha fet? Ha fet una pausa i després ha superat per baix a Noelia, el cinquè de la tarda. Al minut 51 anotem aquest gol de Marc Torres. És el 5-0. Ara sí que el Depor s'hi comença a mirar el marcador. Potser sí que li entren alguns tremolors de cames. Esperem que això passi, perquè no em vull ni imaginar que el Depor punxi avui a Lezama i situar-nos a un o dos punts de les gallegues. Seria fantàstic. Quedarien 6 punts en joc, però això sí, eh? Queda un partit complicat visitar el líder
El Barça B, que ha tornat a agafar la velocitat de creuer, però s'ha de confiar en aquestes noies. Fins al final confiarem aquí a Espanyol Mídia. I fins al final intentarem l'ascens directe. I si no, doncs per la via del play-off. Però sí, com sigui, l'any que ve volem recuperar la categoria perduda. I compte, aquesta jugada l'agafa Júlia Guerra. Això serà targeta per Júlia Guerra. Claríssima. Alba Arroyo, que intentava superar a la jugadora, i espera't la Júlia. Quantes... Ja va tenir cicle. La Júlia ja té 6 targetes. Aquesta és la setena. Ja va complir cicle de 5 targetes la Júlia. Per tant, no, de moment no perdem a ningú de cara al pròxim partit. David Rocher diu, a part la maneta i més. Vader 404, brutal, mare meva, quina golejada. Lansky, si quieren, enxufan 5 más. Bé, de moment defensem-nos d'aquesta del Madrid Club de Futbol Femenino B. I després també el que farem és analitzar els rivals que li queden al Depor, que té un calendari exigent al Depor. El Depor, a part d'aquest partit davant de l'Atlètic Club B, la setmana vinent reben el Cacereño i acaben la temporada davant de l'Alba Fundación, Això, aquí queda cosetes encara. Alba Arroyo, quina gardela! Li ha aventat a la pilota, buscava l'escaire esquerra de la porteria d'Emily Dolan. Aquesta Alba Rodao, 9 gols, és de carrer la seva millor jugadora, i se l'ha de tenir en compte, perquè és una jugadora de només 18 anys i em sembla que té uns fonaments i té pinta de futbolista important, igual que la Marta Molinero, Nara, enviant cap a Noelia, que l'ha d'enviar directament fora. No tenia gaires opcions més, o això, o enviar-la cap al mig del camp. Ha preferit enviar-la fora del terreny de joc. I Júlia Serrat, que posa la pilota en joc, cap a Júlia Guerra. Júlia Guerra cap a Emily Dolan. Emily Dolan dubta una mica la de Wilmington, però sí, ha dubtat definitivament la de Wilmington, perquè ha entregat la pilota a la rival, a Laura Herraiz. Aquesta pilota entre línies per Cristina. Compte que puja per l'esquerra a Paulín. Molt bé la feina de Judit Pablos parant a Paulín perquè no pugui progressar per aquella banda dreta. Extraordinari el partit de Judit Pablos, tant en defensa com en atac. La d'Igualada. Realitzant un partit completíssim. Mar Torres, amb Ángeles. Ángeles és agafada pel coll, serà falta, i doncs, perquè això hauria de ser targeta. Això sí, hauria de ser targeta, perquè vas directament a fer una falta claríssima perquè la rival no pugui progressar, però bé. Anita, gira sobre si mateixa, compta Anita, que és Alba. Júlia, amb Mar, bé, Mar, aguantant, contemporitzant, jugant amb Serrat, passada de Serrat cap a Lice perquè corri amb Nahara. Nahara s'ha de tirar al terra perquè Lice ja l'havia superat per velocitat. Serà servei de banda, pilota a zona de tres quarts, l'Espanyol que torna a la càrrega. Sandra Pascual diu, lluitant fins al final, aplaudiments, coses. Hartforito Metálico diu, pues yo marcho, con una sonrisa, enhorabuena, chicas muy grandes, un saludo a todos. Sí, sí, molt grans, el partit que estan quatllant avui. La pilota la té Ángeles amb Carol Marín amb Núria Martínez. I gràcies al noi de seguretat de l'Espanyol, que ens havíem quedat sense aigua, li hem demanat abans el descans, sisplau. Una aigua, compte, aquesta pilota no arribarà. Maria Lara, gràcies, que molt gentilment ens ha portat una aigua, perquè ja m'he acabat l'aigua que tenia aquí en un got i necessito hidratar-me, perquè tinc ganes de cantar més gols. I Rey Seken diu, guai, entonces les metemos presión de momento. Doncs sí, les metemos presión.
i triple canvi a les files de l'Espanyol. Ja s'havia produït una al descans. Veurem, doncs mira, a punt està Nayadeto Pazo, a punt està Maria Barquero i a punt està Daniela Caracas. Que important també, Nayadet, recuperar aquesta jugadora fonamental en el mig del camp de l'Espanyol. Entrega, lluita, arribada, xut a porteria, una jugadora total, la Nayadeto Pazo, i que ens agrada moltíssim també en la seva tercera temporada aquí a les files de l'Espanyol. Aquesta jugadora que és de nascuda a Manises, però també jugant d'internacional amb Xile. Oh, se li ha escapat la pilota a Noelia i ja serà servei de córner. I ara el triple canvi, eh? Nayadeto Pazo, Daniela Caracas i Maria Barquero. I se'n van Pablos, Lice i Carol. Aplaudiments per Lice, per Judit i per Carol. Aplaudiments per Nayadet, Caracas i Barquero. Se'n van, doncs, dues de les golejadores, Lice amb un doblet i Judit Pablos amb un golet. També doblet d'assistències per Lice avui. I Carol Marín, la directora d'orquestra, que una jornada més, com sempre, una de les millors de l'equip. Doncs crec que Caracas, evidentment, s'anirà al lateral dret, o potser més endavant, veurem. Maria a la punta i Nayadet al mig del camp amb Anita i Mar Torres. Ara intenta una tisora. Anita, no li ha sortit bé. Ha atrapat la pilota. Noelia, demanaven que la pilota havia sortit dels límits del terreny de joc. Doncs ens queda només un canvi. Li queda un canvi a Juan Ignacio Ibarra. Havia sortit al descans, recordem, Júlia Serrat per Lucía Vallejo. Núria Martínez cap a Emily Dolan. Aquesta que la trepitja és Molinero. Bona pilota de Molinero per Cristina, però ve molt bé a l'ajuda la de la Vall d'Uixó, la Núria Martínez, tot i que l'ha controlat bé Laura Aguado i ha jugat enrere per Nahara amb Marta, de nou Aguado. Ara Nayadet ja ha recuperat la primera pilota, i aquesta pilota per Maria Barquero. Pot arribar Maria, i tant que arriba Maria, se'n va Maria. Ai, llàstima, ha perdut la verticalitat. Encara es pot girar la de Miajadas, aixeca el cap. Buscava l'arribada d'Anita i també de Daniela Caracas. Serà servei de banda. Llàstima aquesta verticalitat que ha perdut. Hi hauran dos canvis més a les files del Madrid Club de Futbol Femenino. Els dos últims canvis ja. Entren Clàudia i Rocío i se'n van Cris i Marina, i entren Clàudia i Rocío. Ja ha fet tots els canvis al Madrid Club de Futbol Femenino B. Minut 61, queden menys de 30 perquè s'acabi aquest partit, que domina el nostre femení per 5-0, i que segur que en tindrà opcions
transformar-ne algun més en aquests minuts que queden per endavant de partit. Ara Júlia no ha trobat a Àngeles, a Anita la controla a la mitja lluna del cercle central, encara en camp propi. Caracas, que la deixa Marc Torres ja en camp del Madrid. La pilota per Caracas, que buscarà la línia de fons, la colombiana, la locomotora de Colòmbia. Serà córner. Em posa també el velocímetre en marxa, Daniela, és difícil d'aturar. Quina potència que té l'ex del Dux Logroño, una altra de les jugadores que porta tres temporades aquí. Caracas, Carol Marín i Nayadeto Pazo. Júlia Serrat, al córner. La picarà amb la Sema Cavabona, que és l'esquerra. La jugadora de Monistrol de Montserrat, que porta una assistència aquesta temporada. I aquesta pot ser la segona. No ha arribat de poc no ha arribat Anita, que també ha fet un parell de gols. La jugadora que casualment va néixer a Maó, però és sevillana 100% de cap a peus. La Anita, una jugadora que també durant l'hem tingut lesionada, també s'ha perdut alguns partits per sanció i l'hem trobat a faltar, l'Anita, perquè és una jugadora que al mig del camp aporta molt d'equilibri, no només per com juga, sinó també per la seva experiència i també perquè té molt de caràcter, Anita. I mira ara com està manant a la Núria, com està manant a la Júlia, una jugadora de jerarquia, l'Anita. Com Nayadeto Pazo, que la recupera. Que bé que ja s'hagi recuperat d'aquesta greu lesió al genoll. Ara Àngeles, que buscava una mica la jugada individual. Segueix Àngeles, la penja a la frontal de la petita. No ha arribat Mar, tampoc Maria Barquero. La torna a penjar Júlia Serrat. La pilota no ha arribat ni a Mar ni a Maria. Torna a començar la jugada des del darrere. Núria Martínez, enviant cap a la dreta, per on s'incorpora la carrilera avui. Daniela Caracas, a Manita. De nou Caracas jugant amb Núria. Que bona la pilota de Núria per Maria Barquero. La deixa Maria Barquero cap a Caracas, que buscarà la centrada. Ah, llàstima, ha tallat la jugadora. Crec que ha estat Esther des del terra. L'ha enviat a córner. El Madrid Club de Futbol Femenino B. Seguim buscant el sisè. I Sergio Gallardo Martín diu: Dani, ¿se puede ver por algún sitio el partido entre Dami y Español? No soy consciente, Sergio, no soy consciente. Sé que a través de... Creo que no, pero no sé si la Federación Catalana, no vull mentir-te. Jo crec que com a mínim podràs seguir, Sergio, podràs seguir el partit a través de les redes socials de l'Espanyol. A través de Twitter habrá minuto a minuto, que creo que lo va a coordinar Santi Gilabert, pero más no te puedo ayudar. No. Y no me suena que se pueda ver, la verdad, no me suena. Ya me gustaría... De hecho, me he pensado después de este partido ir al Feliu y Cudina, pero es que me parece que es que llegaría demasiado justo. Y aparte también tengo familia y me es imposible esta tarde. Esta tarde tengo compromiso familiar ineludible, pero me encantaría ver a los chicos del juvenil competir ante el Adam en un partido vital en esta lucha que tenemos por delante por intentar ganar el grupo tercero de la División de Honor Juvenil. Quedan unas jornadas de infarto. De hecho, quedan nada, 12 puntos en juego, Sergio, ya lo sabes. Dam, la semana que ve Sabadell, després Barça i acabarem aquí amb el Mallorca, que esperem, evidentment, estar vius i que l'última jornada ens ho juguem tot davant del Mallorca en un partit on la ciutat esportiva Dani Harke tinc clar que estaria a rebentar. Per animar el nostre juvenil, el de Joan Suriol, que s'ha quedat a l'equip després de l'ascens al B de Javi Chica i després de l'ascens al primer equip de Manolo. Doncs groga per Clàudia Domínguez. Serà pilota pel nostre femení. I que content estic per Manolo, deixeu-me que ho digui, perquè he narrat tots els partits aquest any del B, he vist el creixement de l'equip i no tenia cap dubte que l'aposta del club per ell sortiria bé, i crec que està sortint bé, com els resultats ho demostren i com ahir, malauradament, doncs, un àrbitre, o en aquest cas un, un,
un grup d'àrbitres, perquè els del VAR també té delicte que li diguin a l'àrbitre que vagi a revisar la jugada, que ell ha pitat en primera instància, que era penal, i que vagi a mirar una jugada a càmera lenta per pifiar-la, doncs jo crec que ens haguéssim situat a un punt del líder de la categoria, però bé, pujarem, família, pujarem. Amb Manolo González a la banqueta pujarem a primera divisió. Ahora, ¿no? Empezaba el Mallorca contra Sergio, contra el Sabadell. No sé si era a les 6 de la tarde. Pendents estem, Sergio, de tot això. I Sandra Pascual diu, a por todas, chicas, sí, aquí estem, buscant el 6è de la tarda, el 6è. Mare de Déu, senyor, quina tarda de gols. Júlia cap a Anita cap a la frontal de la petita, empitat fora de joc de Mar. Seria de Mar. O de Mar o de Anita, sí. Y Carlos Babs diu, los que seguimos al filial sabemos del potencial de Manolo y de los chicos, sin duda. Aparte, Carlos, yo a Manolo ya, sabes que soy bastante más viejo que tú, y a Manolo ya desde su etapa de la Munta, que uno ha tenido el privilegio de seguirlo, de ver lo buen entrenador que era, lo que pedía a sus jugadores, la implicación, la presión, la buena salida de balón, es decir, todo eso que estamos viendo ahora en el primer equipo, ¿no? Y que me alegro muchísimo para que le vayan bien las cosas con para Luis Blanco y para todo el cos técnico, porque al final es un producto de la 21, es producto de casa y eso ens fa estar molt, molt orgullosos. Anita Hernández, cap a Júlia Serrat. Júlia Serrat, quina bona pilota. A veure si arriba Caracas. Ah, no, arriba abans Noelia. Ja hi anava cap a la pilota Daniela Caracas. Serà pilota per Noelia, que tira la pilota al terra i amb cama esquerra envia una pilotada per veure si pot trobar alguna companya. Finalment el refús que les afavoreix, però no surten bé. Gràcies, Carlos, sabes que no. I Pedro diu, Gijón està guanyant, mal rotllo. Sí. No mirem què fan els altres. El millor és que estem per davant del Gijón, Pedro, i que seguim depenent de nosaltres. Si nosaltres guanyem la setmana que ve l'Andorra, que és el que hem de fer, i a la següent a l'Elche, i a la següent a l'Sporting, i estarem per davant d'ells. No pateixis, Pedro, no pateixis. Núria Martínez, cap a Daniela Caracas. En aquesta segona divisió, aquest any és millor no mirar gairebé el que fan els rivals, però és inevitable. Jugues el teu partit i jugues 4 o 5 més. Quina bona pilota per Maria Barquero. Quin desplegament físic de Maria Barquero. La pilota a córner. Al final s'ha parat una mica. Hauria d'haver seguit cap a línia de fons Maria Barquero. Quina qualitat que té aquesta jove jugadora, només 21 anys. La de Miajadas, 2 gols per ella aquesta temporada, una temporada de menys a més. I la tenim a tope en aquest tram final de temporada. La tenim a tope a la Maria, com tenim a tope a la Judit Pablos, a l'Alice Chamorro, que avui s'ha retrobat amb el gol amb dues bones dianes, amb Judit Pablos, avui superassistent i a més golejadora, amb Àngeles, que ha obert la llauna, amb Marc Torres, que l'ha tancat de moment, perquè encara queden 20 minuts. Va, noies, que podem fer el 6è. Veure un 6-0 en el lluminós avui pot espantar encara una mica més el Depor. A la rematada d'Anita, que es perd per línia de fons. Surt des de darrere el Madrid femenino. Nara Miranda amb Laura Aguado. Aguado, que gira bé per superar Anita, però Anita des del terra diu no. Per aquí no passaràs avui. Per aquí no passaràs. Alba amb Clàudia recupera Maria Lara, la de Badajoz, que la trepitja, que se l'emporta, que segueix Maria, intenta anar-se'n, estan fora de joc Maria Barquero. Joan Batllapié diu, hem de guanyar l'Andorra i no pensar en res més. Estic molt d'acord.
I Joan Batllepié diu, partit a partit amb la mitjana anglesa ens en sortim bé. Jo crec que també si guanyem un o dos partits a fora, millor que millor, Joan. Millor que millor. Però sí, podria arribar a donar, perquè també hi ha molts enfrontaments directes en les pròximes jornades de rivals que estan a la part alta. Tothom es deixarà punts. Però nosaltres a casa, jo sí que crec que tots els de casa s'han de sumar de 3 en 3. Després a fora, si no perds, ja tens molt avançat, però si guanyes algun dels que tenim, davant d'Elche, davant Valladolid o Amorebieta, millor que millor. Això comença a quedar poquet, eh? Ens queden 7 jornades, família, quin patiment, tu. No sé si el Pedro, tenim aquí, diu Manuel Caragol, diu, si us plau, no hi ha manera de que se senti el so del partit, jugadores, públic, etc. És tristíssim, sembla que un partit que ens arribés des de Corea. No sé, Pedro, si podeu subir un poquito más el ambiente del campo también, que la gente quiere escuchar el ambiente de la ciudad deportiva Dani Jarque. Intentarem, Manuel, aconseguir-ho. I Sergio Gallardo Martín diu, Dani, tenemos fichado un jugador de la DAN del juvenil A para el año que viene. No podem dir cosetes, però hi ha fitxajes, se vienen fitxajes. Compta amb la jugada que ve Caracas des del terra quan Laura Errant ja buscava el mà a mà amb Emily Dolan, ben recuperat. I Cristina López diu, diumenge hem d'omplir Cornellà a tutti pleni. Hem de guanyar, sí, diumenge hem de ser els aficionats de l'Espanyol els que estiguem allà apretant moltíssim des de la una ja, Cristina, des de l'aperitiu, apretant ja a l'Andorra i als àrbitres i a tothom. El jugador número 12, en aquests partits que queden a casa, ens hem de convertir nosaltres en aquests 4 partits que ens queden a l'Stage Front Stadium. Començant davant de l'Andorra, seguint davant Sporting, seguint amb Oviedo i Cartagena. Servint de banda Caracas per Maria Barquero. Sembla que la cosa no es mou, eh? I jo vull el sisè, eh? Serrat, pilota cap a Maria. Maria Lara està una miqueta cansada, però ara em farà callar i enviarà una bona pilota per Àngeles, que arriba a primera, serà servei de córner perquè ha tocat la pilota. Nahara Miranda, servei des de la cantonada cap a la pilota, Nayadeto Pazo. I Manuel Caragol diu, gràcies. No, intentem, Manuel, si es pot. No sé si el Pedro ha podido, Pedro, subir un poco el ambiente, que Manuel Caragol, a través de Twitter, dice que el ambiente está un poco bajo. Subidle el ambiente para que también lo escuche bien. Nayadeto Pazo, aixecant el braç dret, enviant la pilota cap a l'àrea petita, a punt d'arribar Àngeles, ha arribat Àngeles, però després no ha trobat porteria i ha trobat després un cap, no sé si era la mateixa Nahara, que ha tocat la pilota amb el cap i la torna a enviar a córner. I el Joan Batlle està fent ja has fet la suma, Joan, veig, del gol a parar general. Ara mateix nosaltres 41 marcats, sí, en portàvem 36, 41 marcats, 16 en contra, oi? I el Depor, què, el Depor? 37-20. O sigui, nosaltres tenim més 25 i el Depor més 17, important. Compte, Àngeles! Fora! Fora, Àngeles, que l'ha tinguda. Aina sortirà al terreny de joc. És l'últim canvi. La gironina Aina Duran, que tan bons partits ha quallat i tants bons gols. 2 gols ha fet molt importants. Se'n va Àngeles de l'Amo, que se'n va per la línia de fons. 7 gols per Àngeles amb el gol que ha obert avui la Llauna. Entra Aina Duran. Això farà segurament que Marc Torres se'n vagi a una posició més avançada, efectivament. I Aina Duran
al mig del camp amb Anita i amb Nayadet. Doncs els 5 canvis fets ja a les files del Madrid femenino i a les files també del Reial Club Deportiu Espanyol. Compta amb el desplegament ara per la dreta de Nahara. Nahara busca el retall, que ve des del terra. Júlia Serrat per enviar fora de banda. 13 minutets i això s'haurà acabat. I avui Ángeles se'n va amb un gol i en podria haver fet 2 o 3, eh? Laura Guado. Rocío ha tocat de cara per Natàlia, la centrada de Natàlia, la traurà Núria Martínez i vinga, a córrer. Maria Barquero amb Anita, Anita ràpidament per Aina, Aina amb Nayadet. Vinga, va, tirem la pilota. Oh, Maria Lara, no l'ha vist Nayadet i tampoc Nayadet ha vist a Caracas, que estava oberta a la dreta demanant la pilota a la colombiana. Serveix en curt Noelia per Esther, Esther amb Natàlia. Natàlia que guanya metres, busca una passada al llarg perquè corri Nahara. Nahara no podrà controlar la pilota, doncs sí, sí que pot controlar la pilota. I a més se n'anava bastant bé de Júlia Serrat. Júlia Serrat deixarà que la pilota surti per línia de fons, però gairebé li roben la cartera. Finalment aconsegueix rectificar. Serà pilota per Emily Dolan, l'estatunidenca. Segon partit i segona porteria, 0. Va debutar aquesta temporada davant de l'Alavés amb el 0-0 i avui segon partit, segona porteria, 0. No està gens malament. Per la Emily, una de les capitanes d'aquest femení, lluint el braçalet després del moment que ha sortit del terreny de joc la Carol Marín. Serà servei de banda. A punt, Júlia. Serrat enviant cap a Mar Torres. Va al terra Mar Torres. Serà falta favorable al nostre femení. Entrem ja en segons en els últims 10 minutets. I anirem pensant ja també en el partit de demà. Demà a partir de les 12 ens posarem en mode segona federació grup tercer. En mode nois de Javi Chica, mode espanyol B, rebent la visita de l'Andratx. Ens queda ja ben poqueta temporada també de l'espanyol B. Queden 4 partits per posar el punt i final a la temporada 23-24. Molt important guanyar per ja posar terra de per mig. Tot i que jo, per les sensacions, no pateixo per un possible play-off ni per un descens, però la distància del play-off de descens o també d'aquesta zona perillosa està més a prop que no pas l'ascens, la veritat, del play-off. El play-off el tenim a 10 punts. Per tant, una victòria demà, tornar a guanyar a casa, és fonamental davant de l'Andratx, que també és un rival que està a prop nostre a la classificació. I per què no? I per intentar apretar una mica el Sant Andreu, tot i que està a 10 punts, doncs perquè no pot tenir un mal final de temporada el conjunt andreuenc. Bona pentinada de Marc cap a Maria, que es plantarà pràcticament sola. Es plantarà sola davant de Noelia. El xut de Maria pot tenir una nova oportunitat. La de Miajada segueix amb la pilota cap a línia de fons. Llàstima, ha estat molt bé de nou Noelia. La veritat, no és fàcil superar la portera del Madrid femenino B. Ha fet una molt bona actuació, eh? Ha encaixat 5 gols i per mi ha estat, crec que, la millor del seu equip. La centrada de Caracas. S'ha fet mal l'Aina. Ha tingut un... Ah, no, Maria, és Maria, Maria, Maria. Aina no. S'ha fet mal Maria. Que jo crec que té rampes. Ja us dèiem que la de Badajoz estava bastant cansada. Ha cavalcat per la amunt, avall. No només ha atacat, sinó també ha defensat en aquest carril esquerre. Avui ha estat un partit exigent, tant per Maria Lara com per Judith Pablos. I Sergio Gallardo Martín diu, Dani, mañana toca ver la magia de Javi Hernández, la varita, eh?
esa varita que nos dice sempre Javi Márquez. Per cert, demà tindrem el David Català analitzant el partit, comentant-lo amb nosaltres, posant l'anàlisi tècnica, posant criteri. Jo poso la bogeria i David Català posarà el criteri, posarà la pausa, posarà el sentit tàctic al partit que narrarem aquí demà amb el David Català, Espanyol Mídia. Aquest Espanyol ve davant de l'Andratx, un Javi Hernández que va fer un golaç l'altre dia al Narcís Sala. Antològic, bé, la temporada que està fent el Javi amb les 11 dianes que porta, per cert, està lluitant pel pitxitxi del grup tercer, eh? Està un golet dels màxims golejadors, demà el repassarem. Està allà el Javi, i mira que és un jugador, no s'ha destapat amb el perfil golejador aquesta temporada. I ara compte, se l'emporta Maria, hi haurà falta i targeta, veurem de quin color per la jugadora del Madrid de Club de Futbol Femenino, és targeta vermella. Targeta vermella per la jugadora del Madrid Club de Futbol Femenino, que diu que no, fa cares de no veure-ho gens clar. Crec que és Esther Calderón. Crec que és Esther Calderón, la jugadora que se'n va abans d'hora. Ha vist la vermella, la central del Madrid Club de Futbol Femenino. Targeta vermella perquè era l'última jugadora. Acabaran amb 10 les jugadores del Madrid, que pobretes per elles, una temporada molt dura en aquesta primera federació. Només 11 punts, només 3 victòries, 2 empats, 18 partits perduts. 16 gols a favor i 51 en contra, comptant els 5 que porten avui. A veure, Maria, pilota molt centrada a les mans de la portera Noelia Rivarola. I Pedro diu, amb Sant Andreu gol haver guanyat. Exacte, Pedro, sí, sí. Els vam guanyar aquí i vam empatar allà al Narcís Sala, ben vist. Per tant, jo és que les matemàtiques, a part de que sóc molt dolent en matemàtiques, però fins que les matemàtiques no diguin el contrari, jo sóc molt de creure, saps? Sabeu? No sé si serà perquè sóc perico i no em rendeixo mai i lluito fins al final, però sóc així de boig, digueu-me boig. Digueu-me boig o il·luminat, però fins que les matemàtiques no em diguin el contrari, jo vull creure. I si més no, disfrutar, perquè aquest any, tot i que és el tercer que narrem aquí i seria el primer dels dos anteriors, el primer des que estem a la segona ref, que no disputaríem, i dic en condicional, no disputaríem play-off, tot i així, l'any ha estat molt xulo. Hem disfrutat molt amb els nois de Manolo González, veient com l'equip anava creixent. Però les sensacions, per mi, des de la primera jornada han estat molt bones, d'un equip que ha intentat jugar, que ha intentat combinar, i que després ha anat guanyant en experiència i en confiança, i llavors els resultats han arribat. Com ara, també d'anar guanyant en confiança en Ayedeto Pazo, molts mesos absents per aquesta greu lesió al genoll, però ja la tenim amb nosaltres, ja la tenim preparada per aquest importantíssim tram final de temporada per aportar la seva dosi d'energia, la seva dosi de qualitat, la seva dosi d'experiència a l'equip. Al mig del camp és espectacular, eh? Anita, Nayadet, Carol, Mar, Aina, tenim moltes jugadores de molts perfils diferents. Arriba la centrada de Carol, la rematada d'acrobàtica de Mar Torres. Però quin golaç, Mar Torres, però quin golaç. Què ha passat? Què li han pitat? Què li han pitat? Que la pilota ha sortit del terreny de joc. Li han pitat que la pilota ha sortit del terreny de joc a Daniela Caracas. M'agradaria veure-ho, eh? M'agradaria veure-ho. M'agradaria veure que aquesta pilota hagi sortit. Caracas no s'ho explicava. Jo crec que era molt justa, però a veure, l'haurà avisat la Linier, perquè era impossible que ho veiés la... Doncs bé, ens hem quedat sense un gol. Era un gol espectacular, eh? Com ha rematat la Mar Torres. Era el segon de la seva compta particular, una Mar Torres que aquest any està de dolç, l'ex d'Osasuna, està de dolç de cara a porteria. Porta la seva xifra més alta, amb 6 dianes. Aquesta jugadora, que és un pop al mig del camp i que després té moltíssima, moltíssima arribada. Refusa Núria, doncs malauradament ens quedem sense el sisè, eh? Ens quedem amb 5 gols, que no està malament, 3 a la primera part, 2 a la segona.
però és que han tingut moltes més ocasions les noies. I avui el resultat podria haver estat molt més escandalós encara. Daniela Caracas va pel terra. Ara Mar Torres, que busca el xut a porteria. La pilota va fora, serà servei de porta. Traient la pilota des del darrere al Madrid. Van viure, recordeu, la primera jornada, el 5-1 davant del nostre pròxim rival, el Barça B. Era fins a aquest moment la màxima diferència de gols i avui serà el partit més golejador de les noies, en aquest cas de Juan Ignacio Ibarra, aquest 5-0. I anem amb bones sensacions al camp del líder, al camp del Barça B. Un derbi sempre és especial i tinc clar que aquestes jugadores voldran també tornar a guanyar allà, com ja van fer en el primer partit de Lliga. Dos últims minuts. 5-0, han marcat Ángeles Lice en dues ocasions, el segon i el tercer. Judit Pablos al quart i Mar Torres al cinquè. Gols al 4, al 10, al 37, al 49 i al 51. A punt de fer falta Aina Duran. El refús d'aquesta pilota arribarà Núria, que ha deixat per Emily. Emily per Anita. I tornem a jugar des del darrere. Anita canvia una pilota llarga perquè la busqui Mar Torres, que arribarà. I seguirà. Remuntarà la línia de fons. No, jugarà enrere per Caracas, que es rellisca. I aquesta pilota la recuperarà Laura Herraiz, que vol anar endavant, fa una passada, s'equivoca clarament, li regala a Júlia Guerra, que s'atreveix, la de Barcelona, segueix amb la pilota i buscava una assistència, una passada de molt de mèrit, una passada interior cap a Maria Barquero. Ja han vist les intencions a la Júlia. Això ja... queda poqueta cosa ja en aquest partit. No creiem que afegeixi molt l'àrbitre principal, veient les diferències que hi ha. Cert que hi ha hagut molts canvis. Bé, per protocol s'haurien d'afegir 3-4 minuts, perquè és el temps que s'ha perdut amb els canvis. S'afegiran 2 minuts. Li ha dit la línier, l'Alicia Gamero, al tècnic Héctor Díaz, el tècnic del Madrid Club de Futbol Femenino. Júlia Guerra intentarà cobrir a Marta Molinero. Se l'emporta Núria cap a Caracas. 2 minutets. Cronòmetres en marxa. Mar Torres. A veure si arriba el sisè. Mar Torres. Se l'emporta la talla Pauline. La talla Pauline. Núria Martínez torna a la càrrega per aquesta banda dreta. La juga amb Daniela Caracas. Caracas intentant combinar amb Aina Duran. De nou Caracas. Receta per Mar Torres. Com bé s'ha girat Mar Torres. L'han agafat clarament del braç a Mar Torres, que tot i així s'ha girat amb una ruleta, com ens ha recordat, les ruletes aquelles que feia, ruletes marselleses de Zinedine Zidane. Mar Torres mimetitzant-se amb Zinedine Zidane. Increïble del que és capaç aquesta jugadora, que està fent una temporada extraordinària la de Mar Torres. I espera't, que encara queden nous capítols per veure. Núria Martínez amb Nayadet. Ai, llàstima el control de Nayadet. Se li ha anat una miqueta de res i ha donat avantatge a Nara. Queden segons, res, 40 segons perquè això s'acabi, que arribem als 2 minuts que ha afegit aquest partit la col·legiada Beatriz Arregui Gamir.
I ara hi ha hagut fora de joc, posició antirreglamentària d'Alba. Guerra. Amanita. I final, final, final. Victòria, victòria, victòria. 14a victòria de la temporada. 48 punts. Ara mateix, a aquestes hores de la tarda, estem a un del Depor, que en té 49. Té un partit en joc. Lezama davant de l'Atlètic Club B. Aquesta nit veurem com ens anem a dormir, si a un punt del Depor, si a dos, si de 9 a 4. Nosaltres hem fet la feina, hem fet els deures i ens n'anem la setmana vinent a jugar davant del Barça B per tancar d'aquí dues setmanes la temporada regular davant de l'Atlético B. L'Espanyol, que s'assegura la primera posició del play-off, tindríem el factor camp a favor, això ja és matemàtic. Si disputem el play-off, si no pugem de forma directa, disputaríem els partits de tornada sempre aquí en semifinals i en la possible final, i també tindríem el factor empat a favor. Si empatéssim qualsevol eliminatòria, tindríem l'avantatge i passaríem de ronda o pujaríem a la primera divisió. Una victòria avui molt important, família, molt important per certificar totes aquestes coses que us comento. Els gols els han posat Ángeles, Lice en dues ocasions, Judit Pablos i Marc Torres. Ha estat un partit coral, molt ben jugat per part de tot l'equip. Sona l'himne del Real Club Deportiu Espanyol. Aplaudiments per les nostres jugadores, per el cos tècnic. Enhorabona a totes i a tots. Com diu aquí Zulema Opazo, enhorabuena Pericas, Cristina López, partidàs, som-hi noies. I Fran 21 diu, grande Pericas. Doncs, família, avui estem molt contentes, contents del que ha passat damunt del terreny de joc. No hem donat opció al Madrid Club de Futbol Femenino B. Hem estat molt i molt bé, ara s'ha de seguir i s'ha d'anar també al camp del Barça, a la ciutat esportiva Joan Gamper, a sumar de nou els 3 punts. I dissabte 27 d'abril, a 8:15 de la tarda, tindrem l'últim partit aquí de la Lliga Regular davant de l'Atlético de Madrid B. Aquell dia, si avui no heu pogut venir, us vull a totes i a tots aquí per animar el vostre femení de cara a pujar de categoria o de cara a que afrontin amb el màxim de garanties el play-off de Sens. Nosaltres tanquem la barraca, tornarem demà amb el partit de l'Espanyol B. Serà davant de l'Andratx a partir de les 12. Nosaltres ens hi posarem amb la prèvia un quart d'hora abans, demà, al costat de David Català. Recordarem ara els millors gols del partit, els 5 que hem viscut. El gol aconseguit per Ángeles del Álamo al 4, els dos de Lice al 9 i al 37, el de Judit Pablos al 49 i el de Marc Torres al 51. No us perdeu els gols, han estat tots ells molt macos. I res, gràcies a tots vosaltres per acompanyar-nos, gràcies al Pedro, al nostre realitzador, gràcies també al nostre càmera i gràcies també a tots vosaltres per seguir-nos. Us ha parlat en nom d'Espanyol Mídia el Dani Balaguer. Demà més i millor. Gràcies a tots. Avui tarda feliç pel que fa al femení i també tingueu un ullet a les xarxes socials de l'Espanyol. Allà us anem informant del que vagi fent també el nostre juvenil A, que està jugant davant de l'Adam. Gràcies a tots. Una vegada més, és un plaer narrar per Espanyol Mídia i estar amb tota la gent de l'Espanyol. Família, disfruteu de la tarda. Adéu-siau. Somos un despacho de abogados con presencia en Bruselas y en España en más de 100 despachos. Nos hemos especializado sobre todo en el tema de deuda. Somos expertos en defensa del deudor, tanto empresas como familias que tienen problemas financieros, cómo poder cancelar sus deudas o cómo poder refinanciarlas.